també cal pensar en deconstruir aquestes visions tan paternalistes i tan discapacitants que obeeixen a una discapacitació que és més hermenèutico-social. Com la societat mira aquests cossos diferents, aquestes vides diferents, aquestes formes de comunicació diferents. Per tant, jo crec que aquí és molt important el protagonisme de la persona en definir la seva vida, però també en treballar-nos un concepte de tolerància molt més amable que el mer respecte indiferent, treballar el potenciar formes de vida diferents a les estàndards i no treballar des d'un capacitisme i des d'un raciocentrisme que si no estàs en línia amb aquests tocs racionals i amb aquests tocs de funcionalisme autònom capacitista, tu ja estàs en els minors, no? En els menors, en els minus vàlids, en els discapacitats i tots aquests prefixes que des de sempre han caracteritzat a les persones que no s'han acomodat a l'estàndard que s'ha prepotentment anomenat normal en nom senzillament de la seva freqüència estadística.